Gràcies, senyora presidenta. Senyor president, cada dia és vostè més lacònic. Bueno, jo intentaré ser més explícita. Evidentment, els pressupostos pugen any rere any. Després l'execució no puja tant. Però bé, vostè té tots els fronts oberts, amb els moviments socials de milers de persones al carrer criticant precisament la seva política social, la seva manca d'inversions, la seva política cap a les persones que tant diu defensar en matèria educativa, en matèria de serveis socials, la manca d'atenció a les persones dependents, la manca d'atenció a persones amb malalties mentals i també els col·lectius de persones amb discapacitat pateixen diàriament l'absència de polítiques socials i li ho estan fent saber al carrer. Este mes de novembre li han dit a vostè pels carrers de València que ja n'hi ha prou d'esperar. Li han dit que estan farts d'esperar al valorador, d'esperar la resolució definitiva d'un programa individual d'atenció. Li han dit que destituïsca vostè a la defensora del discapacitat, la senyora Juana Andrés, perquè no saben per a què serveix este càrrec. Li han dit que estan farts d'esperar les polítiques cap a les persones de les quals vostè tant presumís. El pressupost social del qual se li ompli la boca. Li han dit que estan farts d'esperar el president absent. I mentrestant, el president, molt bé, gràcies, en Mundo Ilusión. No li fa mal la consciència, senyor president? Ja he tingut ocasió de dir-li que l'estat de benestar d'una societat es mesura precisament per la qualitat de vida dels que són més vulnerables, dels col·lectius que més intervenció i suport necessiten dels poders públics. Però a vostè la prioritat no són les persones amb més necessitats. Per a vostè la prioritat no són les persones més vulnerables. Vostè prefereix fer-se fotos amb James Bond, amb corredors de Fórmula 1, amb el Papa, amb multimilionaris com Eccleston i de més sàtrapes. Eixes són per a vostè les persones que tenen prioritat. Les reivindicacions dels col·lectius de discapacitats vostè no els escolta, però ja que sempre ens interpel·la així a fer propostes, encara que després no els escolta, li traslladaré les propostes del CERMI, Comitè d'Entitats Representants de les Persones amb Discapacitats a la Comunitat Valenciana. Respecte a autonomia personal, retirada del silenci negatiu i tornar de nou al silenci administratiu positiu, que se contemple un bloc de mesures de promoció de l'autonomia personal, agilització de l'aplicació de la llei de dependència en la nostra comunitat, constitució del Consell Valencià d'Autoritat Personal amb presència assegurada del CERMI en les que se debata i se consensuen prèviament els desenvolupaments del SAT, assumir els postulats del CERMI sobre copago, límit exempt 2,5 i premi un màxim d'aportació del 75% de la capacitat econòmica, presència en educació de la discapacitat en tots els consells escolars d'àmbit autonòmic, completar el desenvolupament reglamentari en l'eliminació de barreres i accessibilitat, aprovació d'un pla autonòmic sociosanitari d'atenció a la salut mental, actualització del catàleg de prestacions ortoprotèsica, eliminació de barreres de tot tipus en els centres sanitaris, aprovació i execució d'un pla autonòmic d'acció a favor de les dones amb discapacitat, aprovació i posada en marxa d'un pla autonòmic de promoció de la formació i ocupació, major inserció de persones amb discapacitat intel·lectual en l'ocupació pública i ratificació per part de les Corts de la Convenció de l'ONU sobre Drets Humans de les Persones amb Discapacitat. Eixes són les reivindicacions del CERMI. I com ha dit Carlos Laguna, president de COCENFE, els drets només són drets si s'apliquen. Li pregue que escolte vostè a este col·lectiu, que ens conteste per a quan aquestes polítiques que li reivindiquen, que els col·lectius de persones amb discapacitat no hagin de pensar que no han cridat suficient, com va dir una mare d'una persona amb discapacitat després de la manifestació de fa unes setmanes. Li pregue sensibilitat amb els afectats i les seues famílies. Li pregue que siga vostè el president de tots els valencians i no només dels poderosos. Mentre vostè té interès, posa vostè interès en això, posa un cap al front de la conselleria que tinga interès per les polítiques socials i sensibilitat en aquest tema. Mire, el conseller de Benestar Social fa uns dies va tindre l'atreviment de dir-me que jo vivia en un cuarto oscuro. Quina osadia per part del conseller. Per a quartos oscuros, la política d'adjudicacions dels geriàtrics que fa la seva conselleria. Per a quartos oscuros, Gerocentros del Mediterráneo, presidida per familiars directes del conseller i màxima adjudicatària de les concessions de geriàtrics. Per lo vist, eixe, i únicament eixe, és el verdader interès del conseller, els quartos oscuros que van en les adjudicacions dels geriàtrics, perquè, des de luego, les persones amb discapacitat no són interès ni del conseller ni del seu govern. Senyor Camps, moltes gràcies.